Almacelles Urbs Illustrati. És que costa de dir, aquest títol. A més, això és un logotip dissenyat per donar la imatge de la marca d'Almacelles com una vila fundada al segle XVIII. Segurament que molta gent això no ho sabem si no coneixem molt bé la vila. Ens acompanya l'Òscar Sánchez. És el director d'aquest documental, Òscar, que suposo que t'ho has passat molt bé fent-lo. Molt bé, molt bé. Perquè, doncs, veient el tràiler t'agafen ganes de veure més imatges, no? Perfecte. Aquesta és la intenció, no? Però també ens podies haver portat una miqueta més, Una miqueta més de material? Bueno, anem al cinema, no? I ja portarem, trobarem tot el material. Tu com és del musical, Anem al musical i ho escoltem tot allà, no? Clar, directament. Molt bé, Òscar. Una miqueta, doncs, la pregunta també que us feu amb aquest documental és si Almacelles podria ser el centre de l'univers. Per què? Clar, aquesta és una idea petita de... No, però l'interessant d'Almacelles és que quan vaig començar a parlar amb la gent d'Almacelles, vaig notar que no tenien cap complex, no? El problema que tenim normalment a Lleida o pobles de Lleida, tenim un complex de que som de província, no? I tenim aquesta manca que si no ets de Barcelona, a Catalunya tens la sensació que no et tracten igual, no? I llavors Almacelles també em va interessar perquè la gent d'Almacelles no té aquesta idea, no té aquest concepte, no? Poden ser el centre del món sense cap problema. Una miqueta al que ens referíem, no? Amb aquest títol, Almacelles Urbs Illustrati, no? Explica'ns una mica, doncs, què és aquest logotip, podríem dir, no? Clar, Almacelles... Jo ho he resumit així molt ràpidament. I per què vas escollir, doncs, aquest títol? Urbs Illustrati vol dir ciutat de la il·lustració. Almacelles és l'única població de Catalunya que es va fer amb els paràmetres de la il·lustració, amb els carrers rectes i amb unes idees molt innovadores. Després es va fer la part aquesta de Barcelona de l'Eixample i jo vaig tenir la intuïció de que podia ser que aquesta idea de tindre tota la ciutat, els carrers rectes, condicionés la forma de viure a Almacelles. Vaig començar amb aquesta teoria i llavors vaig trobar la resposta. I una miqueta, doncs, aquest documental és un documental artístic, ja ho hem vist, que busca fins i tot, doncs, no sé, jo li trobo de vegades com una fina ironia també amb algunes coses, no sé si és el que has buscat, o definir-nos tu una miqueta el que és aquest llargmetratge, perquè és un llargmetratge, no? Jo dic documental artístic, no sé, com ho definiries? Clar, jo em dedico al cinema i faig projectes meus amb la productora Neurosfera i també treballo per altres produccions, tant com a director de fotografia, muntador i demés. I aquest és el meu tercer projecte com a llargmetratge. El primer va ser Barcelona Capital, que parlava de la globalització el 2002. Després vaig fer una ficció a Florència, Itàlia, una producció italiana, el Toscanaccio, i ara tenia ganes de fer un altre projecte molt diferent, un documental que vaig pensar, un tipus de documental que mai s'hagués fet a Catalunya. Vaig veure molts documentals americans amb uns tocs molt diferents i jo crec que aquest documental és inèdit a Catalunya. Mai s'ha fet un documental que té una part antropològica, una part de bogeria de les persones, hi ha una part de lucidesa, d'història, o sigui, és molt... La gent riu tota l'estona, no? O sigui, és un documental, un llargmetratge, que la gent sempre diu un documental al cinema, no, però això d'aquesta... No, la gent riu tota l'estona al cinema i s'ho passa molt bé. Clar, no aniran a veure només els d'Almacelles, no? Per veure's. És a dir, hi ha alguna manera que ens hi puguem trobar tots reflexats, també, no? Perquè en realitat el que relata també és la vida quotidiana, en alguns aspectes, no? Per tant... Clar, nosaltres que som de Lleida també ho podem entendre, no? Aquest complex d'inferioritat que tenim amb altres ciutats, no? Si parlem de Nova York, de París, tenim una sensació especial, no? I això va ser el que vaig trobar, no? A mi m'agrada molt Lleida, jo vaig tindre l'oportunitat de treballar fora i tal, però sempre torno cap a Lleida, visc a Lleida i vaig muntar una productora de cinema a Lleida, no? Tothom me diu, i de teatre, diu que estic boig, que m'he de marxar. I aquesta també és la meva proposta, intenció, de fer el que vulguis des de casa teva. Home, sí, tots hauríem de fer el mateix, no? Primer, treballar des de casa i si volen que ens vinguin a buscar aquí, d'alguna manera. Però sí que és cert que segons quina feina és més difícil des d'una ciutat petita, tens menys oportunitats moltes vegades, no? És més complicat. També avui amb les noves tecnologies
és igual que visquis a 2 hores de Barcelona que a Barcelona capital, és a dir, que tampoc no crec, no? És així una mica, no?, quan tu fas la feina. Però he enviat el documental perquè hem acabat ara, o sigui, no hem pogut anar a festivals i de diversos festivals estan interessats, no? I són festivals dels Estats Units, o sigui, no són festivals d'aquí a prop de Catalunya, no? Sinó hi ha una part d'Almacelles Illustrati molt internacional, no? Nosaltres sempre diem, però Almacelles no té res, no està aquí al costat. No, Almacelles és impressionant, no? I jo no tinc cap relació amb Almacelles, no? Abans d'Almacelles, jo vaig fer una tria primer de 50 poblacions de Catalunya, vaig fer un rànquing, em vaig quedar amb 15 per diferents motius i després d'aquestes 15 vaig agafar Almacelles per diferents motius, no? Una miqueta deies que la gent d'Almacelles, i aquesta és la percepció que vas tenir tu des del començament i per això segurament vas escollir Almacelles, que no tenen complexes, no? Però no sé si a l'hora de veure aquesta vida dels habitants t'has trobat amb dificultats, és a dir, tothom dona facilitats de presentar-se davant d'una càmera i actuar, perquè d'alguna manera, encara que actuïn amb naturalitat, actuen. Sorprenentment, no va haver cap problema. O sigui, la gent van fer moltes entrevistes, més de 100, i gairebé totes les entrevistes de les persones duraven entre 3 i 4 hores, no? La gent ens donava tot, es buidava, o sigui, parlava del que siguis. És impressionant, o sigui, quan veus la pel·lícula al cinema, el primer que la reacció de la gent, del públic, és que no entén com aquestes persones són tan naturals contant el que conten, no? I d'alguna manera també fa gràcia una miqueta com presentes aquest documental, no? Perquè dius, habitants d'una remota i petita ciutat o petita població. Remota tampoc, no? Clar, si comparem Almacelles amb qualsevol ciutat del món, clar, aquesta és la idea, no? Mirar sempre la Terra des de fora i veure la Terra i el punt d'Almacelles, no? I per això parlem també del centre del món, d'aquesta idea de lo petit, acaben fent una cosa molt gran, no? I una miqueta què expliquen els vilatans d'Almacelles? És a dir, perquè ens fan reflexionar, no? Això que deien del centre de l'univers, per exemple, no? Què és el que expliquen al llarg d'aquest documental? Expliquen formes de vida, però sobretot moltes teories que té cada persona, no? Les seves creences? Creences, teories, experiències pròpies. Hi ha una part d'un inventor que té patents mundials i que porten els Mercedes, o sigui, i és una persona d'Almacelles, no? Hi ha històries impressionants. Molt bé. I una miqueta la idea d'on et sorgeix? Sorgeix que portava molts anys intentant fer un documental que parlés d'una població, no? Però d'una població, i sempre pensem a Barcelona i fer un documental de Barcelona, veure que bonic és Barcelona, però volia fer també un projecte antropològic, no? Intentar observar un poble, estar 3 anys treballant allà i gravant, i que d'allà sortís un llargmetratge. Molt bé, si els sembla els nostres realitzadors, com que hem anat tan ràpid a veure aquest tràiler, podem posar-lo per damunt sense veu, mentre nosaltres anem conversant, i així es tornen a fer una idea d'aquestes imatges tan divertides. No sé quines han estat les escenes més difícils de rodar. Bueno, hi ha diferents escenes que costen una miqueta més, però al principi va ser, com ho vam fer en 3 anys, teníem tot el temps del món, o sigui, ho vam fer amb molta tranquil·litat i sobretot amb molt carinyo. Clar, hi ha coses, per exemple, això dels canons, això és espectacular. Aquí quan ballen, que estan ballant, què és això, country, potser, no? Sí, country, que està molt bé, perquè després sentirem country. Que, per cert, tenim la cantant de country. Sí. Clar, aquí la presentació de les cireres, suposo, no? Amb la Paloma Lago, sí. Una miqueta, explica'ns, mentre No, bueno, realment, clar, hem entrevistat més de 100 persones i, clar, són moltes hores, gairebé tenim 400 hores de material. Reduir-ho a 1 hora i 40, 1 hora 50 és molt difícil i molt complicat. Però veient aquestes imatges tenedores que hi ha una riquesa, no?, amb Almacelles i la seva gent molt gran. També hi ha una part que vam fer amb molta cura, és la part d'il·luminació, la fotografia. Vam tindre molta cura a fer un producte amb qualitat, no? Un producte que es pugui vendre a la resta del món, no? Sí, bueno, alta definició total, eh? Totalment. Ja ho hem vist amb el tràiler que ens has enviat. I aquestes piruetes, això que... Són nanos que estan a Almacelles i que van fer piruetes. O sigui, a Almacelles que no donaven a l'abast. O sigui, fèiem una entrevista, sortíem al carrer i ens trobàvem amb una persona que ens contava una història impressionant o que era capaç de fer alguna cosa que tu el quedaves mirant, però
no podies dir que és realitat, no? Pensaves que aquesta persona, no sé què fa al Macelles, pot estar a un altre lloc fent el que fa, no? I una miqueta el que et preguntava això de les escenes més complicades, perquè, per exemple, hem vist, no sé, un 4x4, que entrava amb un fang, vull dir que hi ha moltes escenes... Bueno, aquest documental és un documental realment documental, no hi ha part de ficció, no? Normalment, encara que moltes vegades diu que un documental no té part de ficció, moltes vegades està ficcionada, no? Nosaltres sempre teníem una intenció d'estar una miqueta fora, o sigui, que està dintre amb el cor, però realment no intervenir en el que està fent la gent, no? Clar, i amb un documental, normalment, no repeteixen les escenes, per tant, tot és tal com va quedar des del primer? És a dir, no se repeteix escenes, per exemple? No, en principi no. Intentàvem que no, o sigui, que no intervenir, no? Volíem que la gent del Macelles fos com fos, no volia alterar, no? I ja sempre hi ha problemes quan fas un documental i vens de fora que sense voler alteres la vida d'aquesta persona o el comportament. Nosaltres per això fèiem entrevistes molt llargues, amb aquesta intenció de que les persones amb tranquil·litat ens parlessin del que volguessin. Molt bé, doncs Òscar Sánchez, director d'aquest Almacelles d'Urs Il·lustrati, per haver-nos acompanyat aquí i aviam si tornem amb nous títols, no sé si ben aviat, perquè ha costat 3 anys fer aquest documental. Sí. Moltes gràcies, fins una altra.